Entonces me voy a adelantar. Siento que me voy a quedar dormida. Bon dia, està tot nevat. Espectacular. Así que lo de... -4 grados. Bien. Robinson Crusoe. Así he fet un destrozo para poder baixar, pero así estem. Arena negra y la playeta. Wow. Anem a provar l'aigua, a veure com està. A veure. Tinc ja la mà congeladíssima. Pues bueno, pero... ¡Hostia! I així és com se puja quan vagis a una playa il·legal. Passa que tinc les mans. Fa molt de fred! Espectacular. Frío. Ara la Xa se queda ahí, nosaltres seguim abans. Se van baixar l'aire, ara ho veig. I així estem, acabem de plegar a Reykjavik. I això és el llac que n'hi ha en Reykjavik, de Reykjavik llac. I el passatge del llac és molt bonic, congelat, congelat. Això hauria de ser aigua. I... mira, pues és gel.